Honorable conseller de Justícia, senyor secretari general de l'Institut, president d'una filial de l'Institut, Societat Catalana d'Estudis Jurídics, Joaquim Monclús, autor del llibre, senyores i senyors, bona tarda. És un plaer poder estar avui aquí presentant aquest llibre sobre la franja de Ponent. Abans que res, haig d'excusar que vostès, els que ho van patir, ara deu fer dos mesos, que vàrem anul·lar la reunió just el mateix dia en què s'havia convocat per causa d'aquell accident malaurat d'aquell vol de Germanwings. Doncs finalment, passat gairebé dos mesos, podem fer aquesta presentació. El llibre té dos pròlegs i això explica que ha estat llarg de confegir. Per un cantó, per part de l'autor, perquè ha hagut de buscar, recercar molts arxius, hi ha molta informació nova. Després, perquè l'Institut té una pauta d'edició i de publicacions que de vegades s'allargassa una mica massa i després, finalment, per aquesta demora d'aquests dos mesos que he comentat. No? Per tant, això segurament ho explica. El senyor conseller és aquí perquè la consellera de Justícia en el seu moment va fer una aportació important per la part jurídica de l'estudi i naturalment té interès en fer aquesta presentació també és aquí. També voldria destacar el paper dels dos curadors, el curador històric, el doctor Antoni Riera, que no ha pogut estar aquí, i després el president Josep Cruanyes, de la Societat Catalana d'Estudis Jurídics, que també ha vetllat per la part jurídica de l'estudi. En Joaquim Monclús, l'autor, és periodista, historiador i periodista, i això fa que el llibre sigui amè, sigui fàcil de llegir, amb un llenguatge clar i català, com pertoca, sense giragonses innecessàries, va al fons de la qüestió, ho explica molt bé, de manera que, malgrat que la bibliografia és abundantíssima, no ens perdem al llarg del text amb cites que potser l'enfarfegarien. A mi em sembla, com a no historiador, em sembla que és molt, molt adequat. A més, el llibre té annexos cartogràfics, fotogràfics i biogràfics que l'enriqueixen. Els aspectes, tal com diu el subtítol, aspectes històrics, jurídics, jo afegiria lingüístics, i sobretot la vivència personal, perquè naturalment ens explica la història de la franja des d'alguns mils anys enrere, però ell des de fa una quarantena d'anys, potser més i tot, la coneix força bé personalment. Jo diria que ha trepitjat tot el territori, ha parlat amb les persones que són alguna cosa de la franja o que ho han estat i que estan fora de la franja actualment. Alguns d'aquests aspectes, vostè no se'ls escapa i segurament s'hi farà referència després, són a destacar. Tal com jo ho veig, dels molts que podria glossar, potser el paper gens neutre de l'Església ja des de molt antic i actualment també. Un altre aspecte que pot sorprendre, el fet que en les conteses bèl·liques dels dos darrers segles, franjolins i catalans, no sempre eren al mateix bàndol, malgrat que els franjolins tenen un sentiment mesclat en la seva majoria, que són aragonesos i catalans alhora. Això, doncs, l'autor ens ho explicarà, segurament. Un altre aspecte, faig servir franjolins, que és un terme que l'Institut encara no ha acceptat. De manera que des d'aquí també animo a la secció que darrerament li cauen moltes propostes perquè, com que és d'ús corrent, doncs perquè ho estudi i ho accepti. L'Institut d'Estudis Catalans ha tingut un paper important en l'estudi de la franja, especialment els aspectes històrics i sobretot arqueològics, de manera que ja fa un segle va començar a fer-hi coses i l'autor ho recorda i ens ho explica. I també en l'estudi de la llengua. I, de fet, una de les delegacions de l'Institut, la situada a Lleida, a més d'ocupar-se d'aspectes de les terres de Ponent, també s'ocupa d'aspectes de la franja i d'altres llocs. De manera que, en aquest sentit, la franja ha estat sempre important per l'Institut. I tenim
esperem que finalment podrà portar-se a terme, tenim la idea de reprendre unes jornades d'estudi acadèmiques que ja fa molt temps que anem planejant, entre altres amb en Joaquim, per poder-les encetar a la franja i també en altres llocs, però bàsicament a la franja. Hi ha un aspecte que a mi segurament a vostès també els sorprèn, és que tal com es demostra en l'enquesta d'usos del català que fa la xarxa CROSCAT de l'IEC a tots els territoris de parla catalana, a tots els països catalans, resulta que la franja és un territori insòlid perquè és on més s'usa el català, fins a un 90%, però en canvi és on més maltractat està el català per l'administració corresponent. I això és preocupant, la dada en si, però també pel que pot representar, recordant què passava al Principat en els temps aixorcs de les dictadures, no de les, sinó de les dictadures. És a dir, que potser, no és el moment potser de plantejar-ho, però a mi em preocupa si necessitem per usar el català d'una manera creixent i notable, com passa a la franja, la pressió i l'enemic extern tal com passa a la franja i com passava aquí en aquestes èpoques. No? Sembla que en èpoques de democràcia ens deixem anar una mica, no? Som més permissius a nosaltres mateixos, això seria preocupant. Ja que parlo del paper beligerant del govern d'Aragó, jo hi veig aquí, naturalment, vist per sobre, potser l'autor ens podrà dir alguna cosa, per un cantó incomprensió i per un altre mala fe. Incomprensió, per exemple, per una cosa tan tonta com que no els hi agrada, hi ha molta gent que no li agrada que s'anomeni franja de Ponent a la franja. He arribat a llegir que diuen, però si la franja és a occident de Catalunya, però és a l'orient de l'Aragó. Bueno, escolti'm, però és una denominació que ve d'aquí, per tant, la tenim a Ponent. És molt lògic, no? I encara, no cal que els hi digui, el famós La Pau, que tant això com l'eliminació de la llei de llengües ha motivat sengles declaracions a l'Institut de protesta, com és lògic. Malgrat el tractament que l'autor fa de tots aquests aspectes jurídics, històrics, lingüístics, queden encara segurament moltes coses per abordar, de manera que ell mateix ho reconeix, de manera que tant l'autor com altres possibles interessats tenen camp per córrer encara per fer-ne el seguiment i l'estudi. De moment els convido a llegir el llibre i en comento una mancança, que és que, malgrat que tracta molts aspectes, els aspectes gastronòmics no hi són tocats. I com que aquesta mancança és molt evident, els convido, quan acabi aquesta sessió, amb un tast de dolços i segurament alguna cosa més que l'autor ens ha preparat i que segurament compensarà, almenys en part, aquesta mancança que deia. Moltes gràcies. Té la paraula el senyor Josep Luanyes. Endavant. Bé, bona tarda, honorable conseller, senyor president, senyor secretari de l'Institut, amic Joaquim Monclús, senyores i senyors. És una bona notícia la presentació d'aquest llibre. En un moment de crisi com el que vivim, és bo que les institucions donin suport i ajut a la creació. La nostra cultura, de fet, no s'enforteix només amb la creació d'institucions i equipaments culturals, sinó donant als nostres autors ajut per produir les seves creacions. Felicitem, per tant, el Departament de Justícia per la seva col·laboració en aquesta obra. És tasca de l'Institut d'Estudis Catalans, com ha recordat el president, l'estudi interdisciplinari i científic de les terres de parla catalana, i la franja n'és un punt on l'Institut ha tingut el centre de nombrosos estudis, des d'estudis filològics, els arqueològics, del Servei d'Investigacions Arqueològiques de Boix i Impera i nombroses missions que s'hi van fer.
No es pot renunciar per part de l'Institut a l'estudi general científic i menys del que afecta els territoris de la llengua catalana com ha estat des dels seus orígens i que, de fet, el propi decret de restabliment de l'any 77 establia. És tasca d'aquesta casa promoure estudis des del vessant científic fora de les servituds del debat polític que sovint el que fa és anar contra la realitat dels fets i els drets i interessos de les persones i els pobles. De la ignorància del debat polític en surten lleis contràries a tota la realitat constatada científicament, com és el cas de les disposicions legislatives sobre el català a la franja. Només l'estudi científic ens permetrà tenir una idea clara de la realitat de la vida i la història d'aquest territori, que posen en evidència certes maniobres i accions polítiques que no estan basades en els fets de la realitat o directament el que volen és manipular aquesta realitat. L'únic antídot és la veritat dels estudis científics fonamentats. La realitat no és simple i sovint no té res a veure amb les normes jurídiques ni menys amb les polítiques administratives que el que volen és transformar-la. Aquesta transformació no és acceptable quan el que es vol és falsejar la realitat de la cultura dels pobles i ataquen, en definitiva, la vida de les persones. Enlloc trobem una realitat tan complexa com en els territoris de frontera, com és el cas de la Franja de Ponent, on la realitat administrativa i política no coincideix de manera exacta amb la vida cultural i econòmica de les persones respecte al territori més enllà d'aquesta frontera. Jo recordo que la primera aproximació a la realitat de la franja la vaig llegir al llibre de Pierre Vilar, Catalunya dins l'Espanya moderna. El primer volum, en què es fa una introducció del medi natural, es fa una descripció geogràfica de tot el territori del país. En els capítols de la frontera entre Catalunya i Aragó, afirma de manera categòrica que no hi ha una frontera natural. Aquesta conclusió hi arriba després de contraposar l'orografia, els límits de la parla amb les zones dialectals que convergeixen, referint-se als estudis de Coromines. També amb una anàlisi dels orígens històrics diversos que convergeixen en aquest territori, remarcant els efectes que sobre la població produí les guerres del segle XVII. Al final, conclou que la veritable frontera entre Catalunya i Aragó eren les estepes i els despoblats fruit de l'efecte d'aquestes guerres que van acabar exercint de veritable frontera durant molts anys. I amb això trobaríem l'explicació a molts dels fets de la situació de la franja. L'anàlisi de la geografia física i humana, sens dubte, ajuden a explicar amb els històrics del repoblament el fet de l'extensió de la zona de parla i cultura catalana a la franja, marcant un territori no coincident amb els límits polítics ni tampoc amb els seus episcopals que Vilar, en el seu llibre, considerava més coincidents amb la realitat cultural i humana respecte a Roda. Menys ara que s'ha adaptat a uns límits clarament polítics, sovint amb una voluntat de política no concordant amb la realitat ni el respecte a la cultura secular de les persones d'aquest territori. Hem d'agrair al seu autor que hagi fet aquesta obra de síntesi dels diversos aspectes que conformen la història d'aquest territori, tractats de manera molt parcial per nombrosos estudis. Ens ha portat una primera síntesi amb voluntat divulgativa en relació a la història de la franja i també de la seva relació amb Catalunya. El llibre que presentem no pretén ser un estudi de recerca, sinó una aportació com a síntesi divulgativa amb voluntat de tractament enciclopèdic, ja que no només tracta de l'evolució dels fets històrics sobre les jurisdiccions i la definició jurídica de la frontera política històrica entre Catalunya i Aragó, en aquest estiria ronça entre poders senyorials i corts, les seus episcopals durant més de dos segles. A banda de l'estudi bàsic, comença amb els precedents històrics anteriors a la conquesta, després segueix amb l'evolució històrica posterior fins avui en aquests territoris, fent un especial esment a la vida cultural entorn de la llengua i amb un llistat de notes biogràfiques de personatges vinculats a la història de la franja. És important aquesta síntesi amb voluntat divulgadora, ja que posa els problemes a l'abast dels actors interessats no especialistes i pot ajudar
a donar fonament al debat polític que sovint es fa sense cap base o sobre unes bases volgudament tergiversades. Es fa un esforç important de síntesi per conèixer els problemes jurisdiccionals i polítics sobre aquest territori que van a determinar, acabar determinant l'actual frontera política. Ens fa veure com la frontera política ha conviscut amb una realitat del lligam geogràfic, cultural i econòmic de la gent d'aquest territori amb Catalunya, que ha acabat quedant reflectida en la llengua parlada més enllà dels límits polítics i jurisdiccionals de cada moment. Aquest lligam veiem que s'explica per fets de la configuració geogràfica, però sobretot per l'origen de les persones que repoblaren aquestes terres que van mantenir el seu lligam cultural amb el seu poble per damunt dels fets polítics. Un reflex de la realitat és el dret constitucional que evoca les maneres de fer de les persones d'un territori. Aquesta és una de les aportacions o un dels elements cobra més importants aquest llibre. Marc remarca com s'aplicaven els usatges i els costums de Lleida. El mateix llibre remarca la necessitat que es facin estudis específics de fons sobre les relacions contractuals que reflecteixen el dret aplicat efectivament damunt de les relacions jurisdiccionals que deixaven espai a aquesta aplicació. En aquest sentit, és important, per exemple, altres situacions com les plantejades respecte al Rosselló, on en Joan Becat ha plantejat el fet de que ha perviscut l'aplicació, per exemple, dels usatges fins a temps molt recents com a dret constitucional dins el marc del dret francès, fins i tot en aquest cas. I, per tant, és molt important per acabar d'aprofundir en la situació de la franja l'estudi i l'aprofundiment de aquesta real, diguem, aplicació del dret en les relacions socials, humanes, matrimonials i de contractuals, que ens acabaria d'obrir un espai, diguem, que fins aquest moment no s'ha tractat. S'ha tractat més dels aspectes jurídics, podríem dir, més superestructurals. Aquesta síntesi no és però una anàlisi escèptica, sinó que l'autor hi dona una interpretació dels fets necessària en tot estudi i que reflecteix la seva opinió, que segurament serà contrastada i contraposada per altres. Anàlisi i conclusions, que és el pressupost necessari de tot l'estudi en un debat científic. Afirma en la síntesi la catalanitat de la cultura i el lligam històric d'aquest territori per damunt d'unes fronteres que, com explica, van ser canviants al llarg dels segles per interessos polítics deslligats de les persones que han viscut i viuen a la franja. La lectura d'aquest llibre ens planteja més la necessitat d'avançar en l'estudi de la vida concreta i documental d'aquests territoris i la seva gent, des de totes les vessants, que és el que ens acaba de fer entendre la identitat dels seus ciutadans i ciutadanes. Aquesta necessària tasca feta a partir de la recerca és la que correspon impulsar des d'aquesta casa de la llengua i la ciència catalana i que esperem que segueixi comptant del suport econòmic de les institucions envers els investigadors. Llibres com aquest plantegen la molta feina que cal fer en l'àmbit de l'estudi aprofundit dels estudis d'història del dret, d'economia i sociolingüística, la dialectologia, la geografia, per dir-ne unes quantes, que referiríem en aquest territori. Són els estudis científics que posen en evidència la realitat de les posicions polítiques situades fora d'aquesta realitat, o més ben dit, que la pretenen modificar. A l'Europa d'avui on vivim no hauria de ser possible accions contra les llengües i les cultures. Les polítiques europees es basen en la protecció de les cultures amb una especial atenció de les situacions diverses i riques que es donen en moltes zones de frontera, com és el cas de la franja, que ajuden en les relacions entre els pobles. Per tant, des de la ciència es pot posar en evidència la realitat i denunciar les actuacions amb voluntat negacionista i amb caràcter, diguem-ne, genocida envers de llengües i cultures, que no té altre objecte que destruir l'ànima que configura la personalitat dels pobles. Per això és bo que l'Institut hagi editat aquest llibre,
que sense voler ser un llibre de recerca, dona difusió a una visió global de la problemàtica històrica, jurídica i cultural de la franja. Cal remarcar més el fet que l'autor Joaquim Monclús és fill de Calaceit i amb això té la doble condició d'autor historiador i coneixedor directe d'aquest territori. Ens dona una visió des d'un fill de Calaceit. L'autor ell mateix és autor de diversos llibres sobre aquest territori, el darrer dels quals és La Matarranya, història de viatge. Joaquim, gràcies per aquesta aportació feta des de dins per tu, un dels homes d'aquests territoris que anomenem la Franja. Convido a tothom a llegir aquest llibre, perquè consumir cultura és l'ajut més gran que podem fer als nostres autors i als nostres investigadors, que vol dir fer més forta la nostra cultura. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Tens la paraula ara tu, Joaquim. Endavant. Molt bona tarda, honorable conseller, president de l'Institut d'Estudis Catalans, secretari general, senyor Joaquim Cruanyes, president de la filial jurídica, senyores i senyors, amigues i amics, en primer lloc, gràcies per tots els que han pres la paraula abans de mi, totes les lluances que han fet. Moltes gràcies. És un gran goig presentar aquest llibre que porta per títol La Franja de Ponent, aspectes jurídics, històrics i jurídics. Bé, aquesta idea fa més de 30 anys que més o menys portava al cap. O sigui, els que em coneixen i coneixeu una mica La Franja sabeu que jo vaig publicar l'any 1983, o sigui, ha plogut molt, un llibre que es deia La Franja de Ponent Avui. Jo mai me vaig esperar de que se'n venguessin tants. O sigui, vaig anar al rànquing de llibres, primer, segon, durant mesos i mesos. Vull dir que una cosa, vull dir, jo vaig fer un treball i em vaig trobar en això. Aleshores, vaig veure que hi havia, clar, moltes mancances, moltes coses que no se podien explicar i a partir de llavors encara em vaig veure, diguéssim, més obligat a cercar, diguéssim, aquestes investigacions. Bé, no vaig a fer els agraïments perquè els agraïments ja els he fet al llibre, ja per molta gent perquè m'han ajudat i encara potser que me n'hagi deixat algun. Aquí només faré una salvetat, l'agraïment a l'Antoni Rea Melis, que per qüestions familiars avui no és aquí, és un savi, per a mi ha sigut professor a la facultat, m'ha ajudat i ara en aquell temps ha sigut també el tutor i ha aguantat tot el que ha tingut que aguantar el pobre que jo li anava portant i m'ho anava revisant. Bé, com deia, a La Franja de Ponent Avui vaig veure que la història no s'explicava. I el primer gran problema que jo tenia era la història de les meves terres, el Matarranya. Després em vaig preocupar del Ribagorça, aviam, per si algú no coneix molt bé La Franja és un territori administrativament de l'Aragó situat a la ratlla de Ponent, com deien abans, o sigui, des de Catalunya es diu a Ponent, des d'Aragó diuen Oriental, en certs moments no hi havia cap problema perquè el que s'ho mira des de Catalunya diu de Ponent i el que s'ho mira des d'Aragó ho diu Oriental. Ara sembla que sí, que per als aragonesos és un problema, però, bé, us ho sento, però jo seguiré dient de Ponent. Bé, aleshores n'hi ha quatre comarques, que és el Ribagorça, que seria la capital, el centre principal Benavarri, després tindríem la Llitera, amb Tamarit de Llitera, llavors tindríem el Baix Inca, amb Fraga, i el Matarranya, el Gran Matarranya, que seria, diguéssim, Vallerroures, i en d'altres moments també la capital cultural seria Calaceit, no és perquè sigui el meu poble, però així està. I després també hi ha tota una sèrie de divisions que va fer la geografia i els geògrafs, perquè el Matarranya fan Alta Matarranya i Baixa Matarranya, que serien els pobles que avui estan a la província de Saragossa, diguéssim que serien Favara, Maella, Nonasp i Faió. Mequinensa ja és de, o sigui, ja s'ha recomptat, ja és del Baix Inca. Bé, això és un territori que hi ha més de 400 quilòmetres del nord fins a arribar al País Valencià, o sigui, a la zona d'esports, i l'amplada oscil·la uns 30, a vegades n'hi ha més i a vegades n'hi ha menys, uns 30 quilòmetres d'amplada.
hi ha que parlar també, abans que no me s'oblidi, després vostès, com jo explicaré alguna cosa, però això aquí hi ha condensat molta història, li pregunten, i jo els contestaré si puc, el que més els agradi, que, perquè jo quan m'he plantejat de fer el discurs, dic que els expliqui, doncs els explicaré primer el de la franja i després cada un, si volen vostès, farem una mica de que preguntin i jo, si es puc, es contestaré. Bé, els deia el que era aquest territori de la franja i aleshores el problema és en què ens han de preguntar per què la franja parla català si està dintre del territori administratiu aragonès. La pregunta que molts se fan, jo me la feia quan era més jove i em deien, no, és perquè aquí ho van repoblar els catalans. Molt bé, agafava els llibres d'història oficials i tots els llibres, ahir no sortia res, tot el contrari. O sigui, un embolic importantíssim que no sortia en res, encara sortia pitjor. Aleshores, el primer que em vaig interessar va ser per el Matarranya, també d'on venim i qui som, no? I aleshores vaig començar a llegir els clàssics, en Vidiella, tot aquella els que havien escrit al segle XIX, que van començar a fer història seriosa, cada vegada més embolic. Fins que va arribar un dia i dic, aquí he de saber jo, diguéssim, per què. I la situació és la següent. O sigui, el Matarranya es diuen que el van conquerir a l'Alfons primer el Cast, i no senyors. Si una volta se fa l'estudi, aquí ho explico, no vaig ara explicar-ho, va ser el seu pare, el Ramon Berenguer IV, canvia molt. Després de caure Tortosa, una volta va caure Tortosa, Siurana i Miravet, ràpidament les conquestes se van allargar per la Terra Alta i van arribar al Matarranya. Això està documentat, vull dir que hi ha documents. Ara, la Universitat de Saragossa, avui, per més que hi ha hagut debats i tot el que vulguin, no ho admet. O sigui, és que ja no s'ho planteja, no és que t'ho contradigui, és que ja ni en parlen. Vull dir, i aleshores, clar, tenim un problema molt seriós. Si no en volen parlar i tergiversen la història, què fem? Bé, aleshores el Matarranya el va conquerir el Ramon Berenguer IV, tenim proves, per exemple, la Torre del Comte, ells, és una població, que vostès hi coneixen la franja, prop de Vall-de-Roures, aquesta població, o sigui, per tergiversar, li diuen Torre del Comte com si fos en castellà cuenta, o sigui, el comte tal, no, és el comte, diguéssim, Berenguer IV. I com ho sabem, això? Però molt fàcil, si agafen els documents, hi ha un document d'Alfons I, el cas, el seu fill, que diu, i em reservo la torre que tenia el meu pare. Oi, i això no ho mira ningú. O sigui, això ho diu textualment. Molt bé. Llavors, si un se revisa la història, veurà que si el Canyís, el 1157, està en mans, diguéssim, del comte, i també Horta, no pot ser que hi hagi al fons el Matarranya, o sigui, la cosa més fàcil, que allò estigui en mans, diguéssim, dels sarraïns. No, vull dir, és una cosa que... Llavors, què és el que passa? És de que es va conquerir entre 1155 i 1160. I qui van participar? Diu, l'Horda de Calatrava. L'Horda de Calatrava es va instaurar al Canyís l'any 1167. L'Horda de Calatrava en aquell moment ni existia pràcticament. O sigui, ja tenien prou feina a Castella. Aleshores, què és el que passa? Clar, així més o menys anem tergiversant. Qui van participar? Pues van participar, diguéssim, els templers, que era l'Horda més important en aquell moment, i les grans cases, que era la casa de Montcada i la casa de Torroja. O sigui, la casa de Torroja, que venien del Solsonès i venien a la seva gent. I com ho sabem, això? Pues molt fàcil, perquè com a agraïment els que van participar a la conquesta, diguéssim, el sobirà va donar a la casa de Torroja Vall-de-Roures, o sigui, el que es diu a la penya d'Arnal la Gaia, que era Vall-de-Roures, Besell, Font d'Espala, la Fresneda i, per altra part, diguéssim, Massalió. I els ho va donar a la casa de Torroja, però va haver un problema. En Pere de Torroja el van fer bisbe de Saragossa. I quan el fan bisbe de Saragossa, s'ho emporta a Saragossa. I ja tenim el conflicte.
O sigui, va ser la casa de Torroja qui ho va conquerir o va ser el bisbat de Saragossa? Si vostès ho miren, veuran perfectament que va ser la casa de Torroja. Després, per casualitat, el van fer bisbe el Pere de Torroja, s'ho van portar a Saragossa com a senyor feudal, i unes terres conquerides i repoblades per catalans que deixaren la llengua i tal, ara ja pertanyen al bisbat de Saragossa des del punt de vista feudal. I ara anem avançant, o sigui, per explicar el Matarranya. A finals del segle XII, o sigui, cap al 1200, ja el territori ja més o menys s'havia repoblat i ja se sabia el que era un i d'uns altres. Al bisbat de Tortosa se li dona uns amplis territoris que van més enllà del Canyís. Saragossa, quan veu la història, utilitza l'habitació del rei Bamba, una habitació que segons el Sánchez del Bornot i els estudiosos ja era falsa, i inclou les terres del Matarranya, de Morella, del Canyís, i tot ho fica allà. Clar, es va crear un problema molt gran, perquè uns i uns altres, o sigui, Tortosa dia que arribava més enllà del Canyís i Saragossa dia que arribava fins a l'Algars. Gran problema. El rei diu, i això com ho arreglarem? No puc tindre aquí els bisbes que es barallin. I arriba un moment, per mediació del rei, es fa fer una concòrdia, i aquesta concòrdia se celebra l'any 1210, perquè veiem vostès l'origen de cada cosa. L'any 1210 celebra la concòrdia, però com el senyor que els havia explicat abans, Saragossa, era senyor feudal de tota la penya de la Regaia i de Massalió, trencava el territori, havien instaurat l'ordre de Calatrava al Canyís, el rei li va dir, tens poca cosa a fer. O sigui, jo et donaré més terres a la banda, diguéssim, quan se conquereixen del País Valencià, de Castelló, però has de renunciar perquè si no hi haurà un conflicte que no s'acabarà mai. Llavors, el de Tortosa va renunciar. I al renunciar ja tenim, altra vegada, terres de parla catalana, gent catalana, que depèn d'una administració, de moment, eclesiàstica. Però els límits de l'Algars se faran, després també, 100 anys després, marcaran els límits civils quan ja més o menys hi haurà una consciència del que és Aragó i el que és Catalunya, els aragonesos voldran agafar tota la part de la Terra Alta i el rei els pararà i dirà, para. I llavors se dona la línia de l'Algars. Què va passar a la línia de l'Algars? Abans, Tortosa havia aconseguit que l'arxiprestat de Calaceit, Arenys, Lledó i Cretes i l'Algars fossin de Tortosa. I això va durar fins a l'any 1957, en què per una remodelació del franquisme van passar, diguéssim, a Saragossa. Aleshores, tota la zona del Matarranya i la zona del Canyís, que en aquells temps ja parlava català, després va haver repoblació castellana, però tota la toponímia, si van vostès i viatgen per al Canyís, veuran que hi ha Castellote, que és Castellot, diguéssim, tot Ixer, tot el Castelnou, tots els municipis que veuran que és toponímia catalana. Però van arribar els Caladraus i van imposar una ordre castellana i van portar repoblació castellana i aleshores, avui en dia, per exemple, s'han fet estudis al Canyís, hi ha una gran quantitat de paraules que són catalanes i no és perquè siguem veïns dels catalans, sinó que ja les tenen des dels temps, diguéssim, des dels primers temps. Llavors, diguéssim, cap a l'any 1300, quan cau el temple, quan l'ordre del temple cau, i es reivindica que n'hi ha a les fronteres, l'Algars s'emmarcarà com a frontera i tindrem que tot el Matarranya, de parla catalana, depèn a partir d'aquells moments d'una administració aragonesa i més castellana que ha intentat imposar la llengua, les costums, i fins al dia d'avui no se n'ha sortit. O sigui, per més, després els greuges i tal, que aquí en el català n'hi ha hagut al Principat, al País Valencià n'hi ha hagut a tots els llocs dels països catalans, nosaltres també en vam tindre molts, i naturalment el greuge més gran és que a partir del segle més o menys XIX es van dir que parlàvem xapurrejat, per neix xapurriau. O sigui, quan jo era petit em diuen que jo parlava xapurriau. I llavors vaig veure el terme que és xapurrejat, o sigui, una mescla. I escolti, jo els puc dir que avui estic parlant la mateixa llengua i vostès m'entenen perfectament que quan vaig a Calaceit, vaig a Massalió, vaig al Ribagorça, vaig a Benavarri, vaig a Fraga, a veure la gent i... Si em volen apurar, vaig també al País Valencià, a l'Alguer. A l'Alguer hi havia
una anècdota molt bona, perquè vaig arribar a la meva dona a una botiga i li vaig dir, vull galetes. No, no sabem què és. Com que no sabem què és? Galetes, això. Ara, hi havia un senyor que diu, vostè vol dir biscuits? Això, biscuits, jo li vaig dir. I em va dir que galetes, allà li diuen biscuits. Però, i em va preguntar, em diu, vostè és de Barcelona? Diu, català. Diu, bé, diu, per nosaltres tots som de Barcelona, em va contestar. Per tant, amb aquesta llengua, jo m'hi entenc perfectament. I ja a classe va arribar un dia i va dir, mira, dic, escolta, dic, cada vegada em costa més, tindré que canviar l'aquest per este. Dic, a partir d'aquells moments penso dir aquest, ja us arreglareu. Verdad que m'entereu? Cap problema. Però altres dieu este, si veniu a Barcelona també s'admet. Aunque algú us pot dir que no, però també us admetran. Com a tal ens entenguem, important. Molt bé. Llavors, ara anem, una volta vaig estudiar això, em vaig preocupar de les demés terres. La llitera era molt fàcil. A l'any 1300, el rei Jaume II, va, davant dels aragonesos, que li van protestar perquè ells tenien grans ganes d'expansió, es va dir de que el Solbrar, la Llitera i el Ribagorça eren d'Aragó. Les Corts Catalanes van protestar i ja teníem el problema. Llavors, el rei va començar a dubtar, va partir la Llitera a la clamor d'Almacelles i ja tenim una altra part de parla catalana i diguéssim, de cultura i tot el que sigui, en mans d'Aragó. Llavors, el Ribagorça se'n van tornar enrere i va dir, em sembla que l'ha fet massa grossa, els catalans no estaran d'allò, i declara el Ribagorça com a independent. La hi dona el seu fill Pere i diu, vostès se regiran per les lleis dels usatges i les costums de Catalunya, o les costums també de Lleida, però hauran d'anar a Corts Aragó, ben complicat. I manté la independència. O sigui, sempre ha escrit a algú de la casa com tal, o sigui, el real, com podríem dir-li segons el cantó on se miri, però vull dir, el comtat era el comtat. Llavors, la part de Fraga, la part de Fraga i Mequinensa, aquesta gent va haver el problema dels senyors. Els senyors eren dels Montcades, i els Montcades els interessava ser aragonesos perquè pagaven menys impostos i tenien una sèrie de prebendes. I com els súbdits no manen, el que mana és el senyor, al final, a base de molta constància, no anem a explicar, ho van aconseguir. I, definitivament, després del compromís de cas, doncs, va tindre que passar el compromís de cas, portar un monarca castellà per aconseguir que Fraga Mequinensa i el Baix Inca passés a mans diguéssim, dels aragonesos d'administració castellana. El Pere IV, quan va anar, va dir, diu, què és allò? Diu, Fraga. I li diu, o terra beneita de lealtat, totes aquelles històries que s'expliquen, volen dir terra catalana, ho diu mateix rei, no? O sigui, això és el 1345. I, aleshores, com veuen vostès, ja tenim tota la franja en mans d'administració castellana. Ara falten els límits, diguéssim, eclesiàstics. El Matarranya ja els han vist vostès. A més, ja l'any 1170, quan es va acabar la conquesta, quan es va ja definir el Principat, es va definir el Principat de Salses fins a Tortosa i Llurs Termes i fins al Cinca. O sigui, totes les terres de la Franja estaven englobades dintre del Principat. I, des del punt de vista eclesiàstic, no hi havia cap dubte. O sigui, en un primer moment, com ja han vist vostès, tot el Matarranya, fins més enllà del Canyís, fins a la Serra de Sant Just, a més hi ha una cosa que és molt maca. O sigui, fa uns anys, quan hi havia el polític Miquel Roca Junyent, no sabien pronunciar, li diuen xunxen, xunfam, xunxen. Ara, quan van vostès allà i diuen la Serra de Sant Just, ho pronuncien perfectament. O sigui, Sant Just. O sigui, a la vora de Terol. Que era fins on haurien d'arribar els límits. Bé, Tortosa es va quedar, com li he dit, en l'arxiprestat de Calaceny. I a partir de la Franja Nord, o sigui, el Ribagorça, la Llitera, el Baix Inca, tot pertanyia a la diòcesi de Lleida i fins i tot pobles de parla castellana. No he parlat aquí una cosa que li diem Franja de la Franja. La Franja de la Franja simplement són el que encara està més a ponent que en el seu moment parlava en català, i encara alguns pobles en parlen, i que s'ha anat perdent. O sigui, comencem per la Vall de Benasc. La Vall de Benasc, jo la incloc, faig la salvedat, ho explico, però és franja, o sigui, el benasquès no és una altra llengua més que
català. Jo vaig, he anat moltes vegades i una de les vegades que vaig anar allà em vaig trobar un senyor i anava en Jordi Carbonell i el Jordi Carbonell al·lucinava perquè vaig arribar allà i vaig començar a parlar. I vaig dir que parlava listo i jo, listo. I l'home aquell diu, i vostè d'on és? No, jo d'allà vaig de Teruel. Li vaig dir Terol, li dic Terol malament. Li vaig dir Teruel. I em mira i diu, ah, doncs parlem una llengua molt semblant, eh, vostè i jo. Hauré d'anar a veure quina llengua parlen. El senyor Barrabés, que l'amo, d'uns magatzems importants que hi ha a l'entrada de Benàs. I aquest senyor, i l'altre diu, com ho has aconseguit parlar? No, però mira, li he dit que parlàvem una llengua i s'ho ha cregut. No hi ha altra llengua més que el català. Però aquella gent han de fer la diferència. Han fet fins i tot un diccionari, han fet un llibre, l'Antoni Bàbia s'hi ha dedicat i ha treballat una mica, però aquesta part, diguéssim, parlaríem de Franja a la Franja, baixaria per lo que és Campo, baixaria per Graus, tot això abans parlava en català, el famós Joaquín Costa, dia que aquí a Graus la gent que parla al barranc parlen el grausino que no és altra cosa més que un dialecte del català. Diu, jo sóc català per quatre costats, deia ell. Anem baixant, després de Graus trobem a Montsó, Montsó durant la mitja parlava català, es va anar perdent la llengua, Binèfar la van repoblar després de la Guerra dels Segadors, la van repoblar en castellans, Casp també parlava català, tenim molta informació, diguéssim, fins al segle XVI, fins al segle XVI i XVII, Casp seguia parlant català, el Canyís, ja us he dit a vostès que també, i això seria, diguéssim, tot aquest territori, que va també paral·lel, seria la Franja de la Franja. Bé, en quant als límits eclesiàstics, diguéssim, a dalt es van quedar tots a mans de Lleida i ja saben vostès el que ha passat. O sigui, hem tingut que arribar al ple segle XX perquè a Roma, a través d'unes institucions molt importants que tenen, i s'ha de dir ben clar, els agrada i no els agrada, s'ha escrit el que es diu a l'obra, a l'Opus Dei, va fer perquè el seu fundador, diguéssim, va néixer a Barbastre i perquè el Barbastre no desaparegués, van muntar tot el tinglau d'importar totes aquestes parròquies. Això s'ha escrit i és veritat. Els agradi o no els agradi. Si no, no hi ha altra història. I a més, si entrem en greuges, podem dir que van utilitzar Montsó, perquè Montsó es va aixecar contra ells, i llavors van dir, no, doncs ara se li dirà el nom de Barbastre Montsó. I avui en dia, quan es convé, diuen Bisbat de Barbastre. I quan es convé, diuen Barbastre Montsó, perquè Montsó era una cosa afegida en el sentit de justificar. Res més. Aleshores, a les 111 parròquies, entre els anys, a més Roma ho va fer molt bé, o sigui, pressionada per tota aquesta ordre, pagant el que els havia de pagar, va dir, els catalans se poden aixecar i podem tenir un gran problema. Anem a fer-ho de les maneres. El 1995 passen 80 parròquies, però petites. I Fraga i les més grosses, com esperant que els catalans protestessin, doncs ja en parlarem. Però de moment, 80 ja hi són. Aleshores, en aquests anys, no sé per què, però no es van moure aquí. Es van moure molt poc. Vam intentar fer alguna cosa, el que sigui, i al cap de 3 anys, Fraga i la més ho van passar i aquí no passa res. I a la gent mai se'ls va preguntar si volien passar, no sé si els ha preguntat. Ple segle XX, això del dret a decidir, ells encara no els ha arribat, això. O sigui, que van agafar i van dir, a partir de demà, del Bisbat de Barbastre, us agradi o no us agradi. Després va vindre el problema, com ja saben vostès, de les obres d'art i el problema dels papers, perquè no han pogut, també volien els papers. No sé què volien dels papers, saps? Perquè clar, és difícil triar els papers, quins pertanyen a una parròquia i el que sigui. Bé, en les obres d'art hi ha molt problema perquè moltes obres, vull dir, quan va caure la seu de Lleida, en la guerra de successió, moltes obres van ser escampades pel bisbe de Lleida perquè no les prengueren, perquè hi ha parròquies que diuen com pot tindre aquestes obres d'art tan importants d'aquesta parròquia, per exemple, sobretot patenes d'or i coses per l'estil, i aleshores va ser perquè les van portar allà perquè no les emportessin de baix. Llavors, clar, ara resulta que moltes obres d'aquestes estan al Museu de Lleida
i ara les volen ells. Bé, això és un problema que si volen també en podem parlar, però hi ha molta cosa. Llavors, una volta es va acabar aquest problema que avui encara llavors de la franja, hi ha molta cosa interessant. Per exemple, hi ha la guerra dels segadors. La guerra dels segadors és molt important. Per què? Perquè és la primera vegada que la gent de la franja lluitarà en contra de Catalunya. Això va ser molt fort. O sigui, clar, el declarar i principalment a les nostres terres a baix, o sigui, en primer lloc, quan se declara la guerra, o sigui, la Ribagorça fa un pacte en Catalunya i li diu: nosaltres entrem la guerra amb vosaltres, però una condició: quan s'acabi la guerra, nosaltres passem a Catalunya. Això està escrit i documentat. Però el problema és que la guerra va anar per altres derroters i llavors van vindre el que es diuen els miquelets. Els miquelets eren soldats francesos, ho arrasaven tot, i a les nostres terres, a més, Tortosa es va posar en contra de la Generalitat. I aleshores la gent nostra tenia que lluitar, diguéssim, en contra de la Generalitat. I llavors el Tinglau era impressionant. I a més se concentraven forces, i d'aquí ve un gran problema, que és el següent. La gent, de molta gent de la franja, sempre, la més conservadora, es mira mal a Catalunya des d'aquest moment. Per què? Perquè els miquelets tornaran ben després, la campanya que es farà quan la guerra de successió i posteriorment diran de que els mals sempre venen de Catalunya. I fa poc temps, per exemple, en la darrera guerra, quan es fa el front d'Aragó, d'on ve la gent que va al front d'Aragó? De Catalunya. Qui són els dolents? Els catalans. O sigui, sempre, i això és una cosa que utilitzen, diguéssim, els sectors dretans o els sectors anticatalans, i que ha fet forat i que costa més o menys de contradir i de fer. Però bé, estem preparats i els diem cada cosa el que és. De guerra de successió, quasi tota la franja, llevat Fraga al final, li va donar el títol de lleial, i alguna altra població com Maella, però per regla general tots van lluitar, diguéssim, contra el Felip V, i això és una cosa que s'hem anat investigant ara. Per exemple, a les nostres terres em va aparèixer, que no anava, bé, jo no parlo al llibre, però n'haurem de parlar molt més, que és en Blai Ferrer. En Blai Ferrer és un personatge molt important, juntament en Casanova i en Villarroel. Aviam, en Blai Ferrer era de Montroig, va muntar el seu exèrcit, si me'n passo molt, va muntar el seu exèrcit i va anar lluitant, o sigui, va aixecar pràcticament quasi tota la franja, des del Matarranya fins, diguéssim, tot el que era Fraga i aquesta, o sigui, i Mequinensa. Les seues partides eren importants, va ser en coronel. Va tindre la mala sort que em sembla que és el 1707, el van agafar al seu poble, el van trair, el seu pare va morir, el van rebentar a base de caminar, perquè es portaven caminant com a presoners per Igualada, i quan van veure que les coses anaven maldades, van anar per a França. En ell el van deixar a punt de dessagnar, no li van fer la sanguina que li havien de fer. Un gabatxo, posa el segon el document, se va compadeixer, el va curar, i després, una volta el va guarir, va tornar a la lluita, va tornar per les nostres terres, i aquest senyor va ser el que va comandar, i el darrer que es va rendir a Barcelona, perquè era el que comandava el castell de Montjuïc. Ell, com ja li havien fet aquesta jugada, va dir a Villarroel i als altres que no es presentessin, perquè els Borbons no complirien. En Villarroel s'hi van presentar, ja saben vostès com va morir, ara s'ha sabut, perquè fins fa poc dient que no havia mort, diguéssim, que havia mort a l'exili. No és veritat, va morir a una presó per allà, diguéssim, per Segòvia, i de males maneres. Ara, amb Blai Ferrer, aquests no es van lliurar, van escapar, va seguir lluitant,
el van agafar presoner, el van tornar a portar, però el rei el va recuperar i finalment va morir l'any 1732 i està enterrat, diguéssim, al, com es diu, dels espanyols, no dels catalans, diguéssim, a Viena. Allà el tenen, diguéssim, enterrat. Bé, és un personatge que se li hauria de fer una biografia perquè és molt important i el que va fer la seva gesta és tan important com en Cabrera. En Cabrera, diguéssim, el famós Carlí, diguéssim, el capitós Carlí, que és de Tortosa i és el que està per totes les terres també de la Franja, aleshores aquest personatge és molt, les seves gestes són molt més importants i crec que s'hauria de fer alguna cosa perquè molts l'hauran sentit parlar avui la primera vegada. I ja els dic jo que després d'en Villarroel i d'en Casanova venia ell i és el que va aguantar i és el que va participar, això la documentació en els historiadors com en Alcoverro i aquesta gent ja ho saben, per sort. I ara vull dir, ja farem el que li haguessin de fer. Bé, jo crec que són les 8, ens estem allargant i preferiria que ja que molts, alguns són de la Franja, que em faran algunes preguntes i si puc, des del punt de vista històric, o actuals, també, si volen, parlarem de la Pau, perquè també avui hi ha una gran sort, han llegut eleccions. Sembla ser que el PP cau. Vull dir, recuperarem el terme, diguéssim, de català. Esperem que el poguéssim recuperar com era abans. Perquè ja sabem vostès que nosaltres a partir d'ara, fins ara, estem parlant la Pau. No sé el que és això, però em sembla que és una llengua que hi ha per allà per xinesos, i, però ara la parlem nosaltres. O sigui que, si no m'enteneu, perdoneu, però jo parlo la Pau. Tinc alguna pregunta? Molt bé, Joaquim, gràcies. Té la paraula el conseller. Davant. Bé, jo no sé si hi volia fer una mica de col·loqui pel que sí. Vist. Sí. Si jo fer la cluenda, doncs a tocar si... No, que no sigui molt llarg, però si hi ha algunes preguntes, sí que voldria que les feren. Ha quedat tot clar? Aquesta gent de Fraga, què voleu saber? Vinga. I si no et compraran el llibre, està claríssim. Està comprat. Què? Hi ha alguna pregunta que voleu fer? Gràcies. És una característica que històricament i a nivell d'evolució pròpiament de les comarques i dels municipis de casa nostra ha estat sempre així. Per tant, és curiós no veure com un territori doncs, en tants pocs quilòmetres amb aquest volum de població que avui estem doncs, als 50.000 o poca cosa més, hagi tingut aquesta evolució territorial tan diferent. No? I d'aquí també el concepte sociològic de franja que no ha estat mai basat en les relacions de verticalitat pròpiament entre les comarques, sinó que cada comarca, diguem-ne, ha fet les seves relacions en horitzontal, precisament amb les comarques veïnes del Principat, no? O sigui que senzillament comentar això, no? Que acabem sent producte precisament de la història, no? Com tothom, o sigui, de la nostra història en aquest cas. Bé, aviam, a mi ja era molt difícil poder, diguéssim, fer una història precisament perquè, clar, el Ribagorça amb el Matarranya hi ha poca cosa. Entens? En comú, només hi ha comú la llengua, la problemàtica de la llengua. I el de més ha sigut una cosa que s'ha fet ara. O sigui, molta gent se pensa que la Franja és un territori vertebrat i que tot això és igual. No, senyor. Cada comarca és totalment diferent. I aleshores és una cosa inventada d'ara. En el sentit, o sigui, sempre ha existit, però el terme, aviam, el terme de franja el va posar en Mascàner i quan a mi em van parlar de franja vaig dir, què diuen vostès? I vaig dir, això de cap de les maneres. I recordo que anàvem i fèiem, em sembla que allà l'Hèctor Moret, anàvem a Can Mauri, venies a Can Mauri també, veus?
Anàvem a Can Mauri. Can Mauri era la lleidatana, o la lleidatana, es deia en castellà, però tothom la coneixien per la lleidatana, estava al carrer Tallers, i allà hi havia el Josep Mauri, que era el pare del Francesc Mauri, el de l'home del temps de TV3. Pues aquells són també de la Ribagorça. I allí ens reuníem i va arribar un dia que van dir que havien de dir-li Franja. I el que defensor, un dels defensors era el Jaume Carreras, que estava molt més basat en totes aquestes històries i tal, i li dir, no, i molta gent li diem que no. Però clar, va arribar un moment, diu, alguna cosa li hem de dir per vertebrar tot el territori. Bé, pues, si no hi ha remei, pues, ja està bé Franja, no? I així va sortir, diguéssim, el de Franja, perquè cada un inventava, volia inventar alguna cosa. Però el Franja, el terme, ve de l'Enciclopèdia Catalana i per això se li va tindre que donar. Ara, és veritat que és molt difícil poder vertebrar perquè cada un té una història diferent. I cada un està molt més vinculat a Lleida, o sigui, i nosaltres a Tortosa, però nosaltres som pràcticament tortosins, és que a més la gent, per exemple, l'altre dia estava a la Freixneda i diu, no, nosaltres anem a Tortosa, a comprar i el que sigui, continuem anant a Tortosa, anem a la Seguretat Social perquè ens obliguen a anar al Canyís, però a més anem... I per mi va ser una gran dificultat i aleshores és molt difícil. Jo crec que el més normal és que si el Principat funcionés una mica millor, doncs nosaltres, si quedem, estan vinculats, diguéssim, a Tortosa, i el demés vinculat a Lleida, com tota la vida s'ha fet. Però no sol creem, a vegades, pals mos creen, diguéssim, les fronteres aragoneses, sinó aquí, a vegades, per incomprensió, també tenim alguns problemes. I ho faig, aquí està el conseller, vull dir, a vegades, no, l'administració, no tu, sinó els teus passats, els que van estar, els que vindran, els que havien estat en els anys 30, sempre... a mi, per exemple, una de les coses que a mi em fa molta freda és que jo arribo a Calaceit i sabeu qui li diu Calaceit? La gent de Barcelona, i parla en català. I arriba un i li diu Calaceit, com tornes a dir Calaceit? Dic, se diu Calaceit. Dic, però tu no parles català i tal? O és que a l'entrada posa Calaceit. Dic, però sí que estem arreglats. Dic, mira, ara ja posa Calaceit i Calaceit. Dic, perquè ho posen ara en bilingüe. Molt bé. Ja ha quedat contestada. Alguna pregunta més? Si voleu. Veig que hi ha... No, doncs, molt bé. Vegi vostè, ja parlarem després. Gràcies, president de l'Institut, president de la Societat, secretari general de l'Institut i benvolgut Joaquim Molclús, autor del llibre Senyores i senyors. En primer lloc, agrair que m'hagin invitat a l'Institut a presentar aquest llibre. És cert que hi ha hagut un recolzament per part del Departament de Justícia, però en qualsevol cas s'agraeix molt el fet que el conseller de Justícia pugui estar presentant aquest llibre, que per nosaltres era molt interessant i per això va tenir el recolzament que creiem que se li havia donat des d'un punt de vista institucional, des d'un punt de vista econòmic. Agrair també la sensibilitat de l'Institut a l'hora d'ajornar la presentació. Li vaig demanar jo al president els fets fluctuosos semblava ben aconsellat doncs, que s'havia d'ajornar la presentació en aquests dies, quan moren doncs, desenes i desenes de catalans en un accident d'aviació, doncs, semblava lògic que això s'havia de suspendre, per tant, també l'agraïment per aquesta sensibilitat i disculpes a tots vostès els que van venir aquell dia i han tingut que tornar a venir avui per escoltar Monclús en la presentació d'aquest llibre que nosaltres creiem que és molt interessant. Per què estic fent aquesta presentació i, de fet, per què el Departament de Justícia donar recolzament a l'elaboració i a l'edició d'aquest llibre? Doncs per una senzilla raó. Des d'un punt de vista lingüístic, des d'un punt de vista històric, des d'un punt de vista arqueològic, des d'un punt de vista eclesiàstic, queda molt clara l'aliança o la relació entre Catalunya i la Franja, si és que la Franja no és Catalunya. Però queda molt, molt evident. Des d'un punt de vista jurídic, això és menys evident. I és menys evident senzillament perquè hi ha menys llibres que es dediquin a l'estudi i a la difusió. Com abans s'ha dit per part del president de la societat, aquest és més un llibre de difusió, més que d'estudi aprofundit. Però és que ens feia falta difusió i esperem que amb aquest llibre doncs, aquesta difusió també en els aspectes jurídics serveixi d'alguna cosa. Perquè hi ha gent encara a la Franja que continua vivint en alguns aspectes, bàsicament en el dret civil, a través de les normes, de la normativa pròpia del dret civil català. Però evidentment es va molt més enllà i lògicament el dret administratiu, el dret polític també en el seu moment doncs, va ser d'execució
dins dels territoris de les comarques de la Franja de Ponent. Per tant, nosaltres creiem que també era oportú no tan sols recordar que hi ha aquesta relació amb la França, amb la Franja, en totes aquestes dinàmiques, en tots aquests camps, sinó que des del punt de vista jurídic també existeix una relació històrica que arranca des del segle XII i que ha continuat fins als nostres temps, com a mínim, des del punt de vista del dret civil. I nosaltres estem contents que l'Institut li encarregués a Montclús, perquè Montclús és una persona que coneix bé la Franja, és fill de la Franja, de fet, és una persona etnocentrista, el món per ell té com a capital Calaceit, ni tan sols la Franja, vostès ja han vist que ho han dit, bueno, la capital de la Ribagorça és tal, i quan ha arribat al Matarranya, ell ha tingut que situar una bicapitalitat que no existeix. La capital, malauradament, no és Calaceit, és una altra, però no, ara no vull anar aquí, i a més és el meu torn, Montclús, tu ja has tingut el teu torn. No, perquè és important, això, dit aquí. Aviam, Aragó va declarar Vall-de-Robres capital administrativa i Calaceit encara hi és capital cultural. Sí, home, sí, i la Pobla, segur que és el meu poble, és la capital de la Sardana del 5è segle, però la capital de la comarca és la que és. Però en qualsevol cas, és un apassionat de la Franja, del Matarranya i d'una manera molt, molt important de Calaceit, i això és bo. Això és bo. I per tant, jo crec que hem trobat una persona que, la persona que millor podia fer aquest llibre, malgrat, lògicament, ahir li té més tirada, que no podia ser d'una altra manera, més els aspectes històrics, però ha fet un esforç molt important per posar en dansa també els aspectes jurídics, i els aspectes jurídics van lligats als aspectes històrics. És molt difícil que aquest llibre s'hagués fet d'una altra manera, si el volem fer d'una manera divulgativa. La història té a veure també doncs, amb la matèria jurídica des d'un punt de vista del ser de la gent de la Franja. A més, hem de dir que no es podia haver fet aquest llibre en un millor moment. I jo vull felicitar a l'Institut. Per què en un millor moment? Perquè des d'un punt de vista nacional, i entenent la nació no des d'un punt de vista administratiu, sinó des d'un punt de vista complet, de la nació completa, la Franja estava passant pel seu pitjor moment de la història. O sigui, mai com ara, doncs havia atacat tant el que és la Franja en la seva essència. Perquè és ben cert que des d'altres punts de vista ja havia sofert atacs la Franja. Van començar políticament i es va desmembrar poc o molt la Franja del que és Catalunya. Va continuar des d'un punt de vista eclesiàstic i no és neutre. Tot això s'ha fet a través de pressions, no són pressions de Roma, que ningú es pensi, bueno, i això és de Roma des d'allà, doncs no, això són pressions que evidentment venen des de Madrid i des de determinats personatges que diuen i fan i pressionen el sentit que fan. Vull dir, o si no, en aquest moment, evidentment, el bisbat de Lleida continuaria tenint el mateix àmbit que, per exemple, en el cas de Tortosa s'ha mantingut agafant comarques del nord del País Valencià. Aquesta pressió ara havia arribat al que és la columna vertebral del ser dels personatges, de les persones, dels habitants de la Franja, que és el català. I realment l'embestida contra la dignitat i contra la raó de ser i la manera de ser de la gent de la Franja mai havia arribat on fins ara. Quan un govern li diu la pau a un idioma, no és que vulgui trencar la unitat de la llengua d'una manera barroera. No, és que volen fer un atac a la dignitat de les persones. Va molt més enllà. No és un trencament de la història, no és un trencament de la llengua, no és un disbarat científic, que també tot això és. No, és que a més es vol atacar la dignitat de les persones, la dignitat de 60.000 persones que parlen català a la Franja. Per tant, jo crec que era molt important també des del punt de vista de donar recolzament amb aquestes persones fer un llibre d'aquestes característiques. Perquè una administració, també l'administració catalana, té entre les seves funcions doncs, ajudar els més dèbils. No? Quina és la primera funció de qualsevol administració? Ajudar els més dèbils. Els més dèbils ho poden ser des del punt de vista social, des del punt de vista econòmic, però també ho poden ser des del punt de vista cultural. I és evident que des d'un punt de vista de la nació completa, en aquest moment la baula més feble és la Franja. I no pas perquè la gent no usi el català, que com abans deia el president de l'Institut, és el territori on hi ha un ús més comú i més difús
de la llengua catalana, pero sí, evidentemente, desde todos los otros aspectos, desde el punto de vista de los aspectos políticos, desde los aspectos sociales y desde el punto de vista del enseñamiento y de l'idioma. Por tanto, creo que está muy oportuno y voy a felicitar al Instituto de haber tirado endavant la edición de aquest llibre ara y en aquel momento. Y tal como recollia ara también Monclús, hem de dir que todos ara estem una mica esperançats. Creiem que els resultats del dia 24, del passat diumenge, tornaran al senderi una mica el que és la política de l'administració aragonesa i, per tant, es tornarà a reconèixer la llengua catalana, es retornarà a reactivar l'ensenyament del català i de la història comuna a les classes, a les aules de la franja. I en qualsevol cas, poques coses més. La resta ja s'ha dit, jo crec que l'important ara és llegir el llibre i tan sols una cosa en el sentit també que abans apuntava a Monclús. És molt difícil, a través d'aquesta història tan barrejada, i ho he explicat d'una manera molt, molt didàctica i a més amb moltes i moltes dades, saber allò de la franja és la franja de Ponent, és la franja de Llevant, és Catalunya, és Aragó. Miri, vostès han d'entendre que per una persona al Pallars com jo, quan vaig a la Ribagorça de la franja, em sento més proper que quan vaig a l'Hospitalet. I per tant, jo quan estic a la franja, per mi és com si estigués a Catalunya. I jo sí que els demano que tots vostès, amb independència que creguin que la franja és Aragó o és Catalunya, sempre intentin ajudar a les comarques de Ponent, tant a la Ribagorça com a la Lletera, com a la Baixinca, com a Matarranya, com si fossin comarques de la Catalunya administrativa. Moltes gràcies a la gent de l'Institut i moltes gràcies a tots vostès, especialment a l'autor, a Monclús.